Operació antidroga a Palma. Un centenar d'agents de la Policia Nacional s'han desplegat avui a la baixa a la barriada de la Soledat. Ja han fet 10 escorcolls en una acció contra el clan del Pablo, que ha estat batiada amb el nom d'Operació Àtila. Cerquen drogues i, fins i tot, es buquen parets. De moment, ja hi ha 6 persones detingudes. I en surt gros avui a la baixa a Binissalem. S'ha esfondrat una terrassa damunt d'aquest bar. Afortunadament, no hi havia ningú. Ja estava tancat i la policia local havia coordinat la zona. Això ha evitat una tragèdia. Com l'han presentat avui de matí al bar, perquè hi havia un crull, sospechós perquè pogués caure la terrassa, i nosaltres creiem que és degut a que fa un temps va fer-hi un camion a la columna principal. I sense mà ni menys n'hem sentit un escàndol i ja hi havia tota la terrassa baix. És que ha caigut de cop, no ha fet ni renou, no m'he dat compte, m'ha cridat la meva germana. I veig, és que fa una cosa així, com si s'enfondés algo. I es cruixia un cruixó d'aquestes palmenes, no sé si hi havia un xic o alguna cosa així, i dic, què passava? Fora fer renou, només que ja ha arribat avall del tot. Crec que ha fet bum. No robatori a un banc d'Eivissa amb la tècnica d'encastament. Aquesta vegada l'objectiu ha estat una sucursal de la Caixa, on un cotxe negre ha xocat a posta contra la vidriera. Els lladres anaven encaputxats, s'han endut doblers de la Caixa i després han fugit amb un altre vehicle que els esperava fora. Gràcies. No se puede ir igual. Mira, lo que ocurre es que no se puede aparcar ahí. Ei, han aparcado hoy ahí. Jornada complicada avui a les Escobetes. L'aparcament està ple i els cotxes aparquen on no ho poden fer. La policia s'ha fartat de posar multes en aquest carrer. El bus llançadora ha hagut de canviar la ruta perquè no hi podia passar. I la cartera atropellada a la carretera d'establiments demana col·laboració ciutadana per trobar el conductor que va fugir. Si alguien ve ese coche que le falta el espejo, que tiene el golpe y tiene que tener manchas de color amarillo de la moto de correos, por favor, que lo comunique a la policía. Quiero ver la cara de esa persona y quiero que por lo menos me dé una explicación o me pida una disculpa, porque me ha destrozado la pierna y quizá me ha destrozado la vida. I mirau que han trobat abandonat el polígon de Can Valero. Aquesta llanxa du aquí des de fa més de 2 mesos. Els empresaris s'han queixat en diverses ocasions a Emaia, però com podeu comprovar, encara no l'han retirada.